De 300 activitats ompliran els carrers de Terrassa per celebrar la festa major d'aquest any. L'Ajuntament augmenta el pressupost en 13.000 euros més. Com sempre, la festa combinarà actes tradicionals amb novetats. Entre els concerts més destacats trobem Perales, Edurne o la salseta del Poble Sec. Molts d'ells, però, tindran accent terrassenc. Coneixerem a fons tots els detalls d'aquesta programació que s'han donat a conèixer aquest matí al Parc dels Catalans. Hola, què tal? Molt bona nit. Aquesta nit, a més de parlar de la Festa Major, també parlarem dels guardonats als Premis Nous Professionals. Quatre projectes terrescents han estat distingits. El jurat ha reconegut els projectes de reconvertir el vapor ros en un club de boxa, crear una agència de viatges pensada per a discapacitats, introduir l'entrenament espartà als gimnasos i obrir una empresa d'arranjaments tèxtils. I en esports veurem la nova campanya de captació de socis del Terrassa Futbol Club. El club congela els preus dels abonaments i unificarà d'altres amb l'objectiu d'incrementar la seva massa social. A més, els nous carnets presentaran nou disseny amb codi QR. Patec Terrassenc és el nou eslògan per atraure més socis. Compte enrere per a la festa major d'aquest any. Tindrà 300 activitats, una mica menys que l'any passat, però l'Ajuntament augmenta el pressupost, 13.000 euros més. Com sempre, la festa combinarà actes tradicionals amb innovació. Entre els concerts més destacats hi ha José Luis Perales, Edurne o la salseta del poble sec. Sí, eh? De l'1 al 6 de juliol se celebrarà la Festa Major de Terrassa 2016 amb 295 activitats culturals, esportives i d'oci, 49 propostes, menys que l'any passat. La presentació de la programació s'ha fet al parc dels catalans. Avui, per tant, us presentem un, un programa del qual us hem de dir que n'estem molt orgullosos, perquè creiem que és un reflex molt precís i molt real de la personalitat de, de la nostra ciutat, una ciutat creativa, una ciutat participativa, diversa, plural, una ciutat dinàmica i vital amb una gran xarxa d'entitats i d'associacions. El pressupost se situa en 373.000 euros, 13.000 euros més que el 2015, 1,73 euros per habitant. L'any passat va ser un euro i mig. El cartell de la Festa Major convida la participació ciutadana per posar-hi color. El model original ha estat obra de Meritxell Casamira i Eric Pellegrin, alumnes de l'Escola Municipal d'Art i Disseny. S'ha fet un procés participatiu perquè la ciutadania retrocedeix retrocedís a la infantesa i els pogués pintar, com han fet els mateixos membres de la corporació. Dels 600 cartells personalitzats, se n'han seleccionat 16, que seran la imatge de la festa. Com sempre, la programació serà una barreja d'innovació i tradició, per això se seguirà fil per randa els protocols. Començarà amb la baixada del drac, el penó el portarà l'Associació Cultural al Maestrat amb motiu del seu centenari i el pregó al lleu llegirà una representació de les entitats de malalties minoritàries. La banda sonora de la festa té molts noms propis, José Luis Perales, Edurne, La Nova Trinca o La Salseta del Poble Sec. Aquest any, però, hi haurà rècord de grups terrassencs. Si al programa tenim quasi 100 actuacions musicals, el 66%, atenció, 66% dels concerts, és a dir, més de la meitat, estaran protagonitzats per artistes i o conjunts locals. Una mostra d'aquest segell terrassenc s'ha vist ja en la presentació de la programació amb l'actuació de Sense Sal. La majoria d'activitats es consoliden, com la Festa Major Infantil o el Jove, es renova el compromís pel consum responsable d'alcohol i es presenta una novetat pels més joves. Además de, además de las piscinas nocturnas para, para jóvenes, eh, bueno, y para todo el que quiera acercarse, se eh, no, no dejaremos entrar solo a los jóvenes, eh, Districta Jove organizará también un juego de rol por toda la ciudad. Entre las 48 actividades esportives, propuestas consolidadas como la edición número 29 de la Pedalada Popular y la 37 de la Cursa Popular, pero también alguna novedad como el surf sobre asfalt. Estamos hablando de 4.400 persones que participaran en activitats esportives. Estem parlant de dades del, de l'any anterior. Segur que en guanyo això ho superarem. Com l'any passat es podran comprar gorres, samarretes i banderoles. Tot el recaptat amb aquests articles es destina a omplir el rebost al Banc d'Aliments de Terrassa. Com ja fa algunes edicions, hi haurà un souvenir dolç elaborat pels gremis de flaquers i pastissers de Terrassa i Comarca amb el suport dels clubs d'hoquei. S'anomena estic de festa i són pals d'hoquei elaborats amb pa o massa de galetes. Aquesta setmana ha tingut un lloc una trobada entre la presidència de la SACOT i els patrocinadors i col·laboradors de la 22a edició dels reconeixements al progrés empresarial i la nit de l'empresari. Entre els assistents destaquen representants de CaixaBank, d'HP, de Previn, a més de SAMMI, DKB, Mutua Terrassa i Mina d'Aigües, entre d'altres. El president de la SACOT, Antoni Abad, ha anticipat que la nit de l'empresari tornarà a l'Auditori de Barcelona el proper dijous 20 d'octubre. El discurs d'aquesta edició se centrarà en la necessitat de fer evolucionar els actuals models empresarials, socials i econòmics. D'altra banda, empreses, entitats i emprenedors ja poden optar als reconeixements al progrés empresarial. Amb aquests guardons es vol distingir públicament empreses, persones i institucions impulsores de desenvolupament econòmic i empresarial des de qualsevol àrea. El reconeixement SACOT 2016 consta d'un total d'11 categories. No deixem els reconeixements empresarials perquè quatre projectes tan recents han estat guardonats als Premis Nous Professionals. El jurat ha reconegut els projectes de reconvertir el vapor ros en un club de boxa, crear una agència de viatges pensada per a discapacitats, introduir l'entrenament espartà als gimnasos o obrir una empresa d'arranjament tèxtil. L'onzena edició dels Premis Nous Professionals ha premiat quatre projectes amb accent terrassenc. En la categoria de creativitat ha guanyat el projecte Versus de Daniel Aragonès de l'Escola Municipal d'Art i Disseny, que proposa reconvertir una part de l'antic Vapor Ros en un club de boxa en l'apartat de cicles formatius a grau superior, un projecte de dues alumnes de turisme de l'Institut Cavall Bernat ha quedat en segon lloc. És Discap Travel, una agència de viatges especialitzada per a persones amb capacitats diverses i per la qual s'ha interessat la regidora Meritxí Lluís. Hem creat uns viatges eh, molt específic per a ells. Nosaltres hem fet llocs concrets, però ens hem centrat sobretot també en teràpies amb animals o teràpies que creiem que els poden ajudar una mica més. També en aquest apartat ha aconseguit un excèssit el terrassenc Francisco Vara, estudiant del Centre d'Alt Rendiment de Sant Cugat. Vara ha ideat un tipus de classe dirigida per a gimnasos que simula la preparació física dels antics espartans. El material que yo proporciono a la clase son espadas, eh, lanzas y escudos para poder realizar ejercicios con ellos. Es, eh, por así decirlo, eh, monitor delante, cada uno tiene su espacio, no hay contacto entre las personas y es, por así decirlo, como seguir una serie y unas eh, repeticiones de ejercicios. I en la categoria de programes de formació i inserció ha guanyat el projecte Punt Tèxtil de l'Institut Terrassa que proposa una empresa d'arranjaments de roba amb un caire solidari. L'acte de lliurament de premis ha estat presidit per l'alcalde Jordi Ballar que ha reclamat polítiques perquè alguns d'aquests projectes es puguin fer realitat. Em refereixo en aquest cas a polítiques d'estímul, a polítiques fiscals justes, a infraestructures, també a lleis justes, a condicions dignes de treball, a protecció dels drets i també dels deures dels treballadors i treballadores, a fomentar l'esperit empresarial i emprenedor, a apostar per la innovació, per la ciència, per una competitivitat en qualitat i no en costos baixos. Els Premis Nous Professionals serveixen per donar valor a la formació professional i promoure l'esperit emprenedor i creatiu. Enguany s'hi han presentat 102 projectes de la província de Barcelona. Avui el Partit Popular de Terrassa ha fet balanç del primer any de govern local, PSC, CIU. Els populars el qualifiquen de molt negatiu i asseguren que Convergència no ha portat res, ja que, segons el PP, es segueix tolerant l'incivisme, la ciutat està bruta, el trànsit no és àgil i l'atur continua per sobre de la mitjana comarcal. Postureig, feblesa, demagògia, incapacitat de prendre decisions, submissió al sobiranisme, por als antisistema, traïció a l'electorat, ineficàcia en la gestió, en definitiva, un any perdut. Així defineix el Partit Popular els primers 12 mesos d'aquest mandat. Els populars fan un balanç molt negatiu del primer govern sociovergent de Terrassa i situen tres moments clau que qualifiquen com a nefastos. La posició del govern davant la denúncia de 15 agents de la policia municipal a la regidora Maria Sirvent l'adhesió de Terrassa a l'Associació de Municipis per la Independència i la retirada del bus del rei Felip VI, complint l'aprovació del ple, però diuen en contra de la llei. El balanç l'han fet conjuntament Gabriel Turmo, portaveu popular fins al gener, i Alec Rodríguez, el seu substitut i actual representant del PP al consistori. Respecte a aquest primer any de mandat municipal i pels mesos que jo he estat a l'Ajuntament, la valoració que, que puc fer és molt negativa. Molt negativa. Amb tots els anys que he estat de, de regidor de l'Ajuntament i en els darrers anys com a portaveu, penso que és la valoració més negativa que puc fer d'un primer any de, de mandat municipal. De la participació de Convergència al govern, els populars diuen que no ha aportat res. Es segueix tolerant l'incivisme, la ciutat està bruta, el trànsit no és àgil i l'atur continua per sobre de la mitjana comarcal i de ciutats com Sabadell estan dintre de l'equip de govern, es tenen una sèrie de privilegis que estan a l'oposició, no es tenien. Això ho sap Convergència perquè ha estat a l'oposició molts anys i ho sap ara perquè està al govern. Ha optat per la via d'estar amb els que manen, però ha optat per renunciar a aportar absolutament res. Insistim, Convergència a dia d'avui a Terrassa no existeix. Tant Turma com Rodríguez lamenten que la ciutat hagi estat governada pel PSC en els últims 37 anys. Més coses relacionades amb política, però en aquest cas relacionades amb la campanya electoral per a les properes eleccions que se celebraran el 26 de juny, aquest diumenge no, el que ve. En Comú Podem ha presentat els 10 objectius del canvi i les 10 mesures que posen la política al servei de la gent, diuen. La primera d'aquestes idees és el referèndum sobre Catalunya. El referèndum, ho hem dit per activa i per passiva, per més que ens diguin que estem en el, en el dia de la marmota, és la millor solució. El 80% de la gent de Catalunya vol decidir el seu el futur del seu país a través d'una consulta. El llistat dels 10 punts continua amb un pla de rescat i emergència social per combatre les desigualtats i recuperar els drets, la creació d'ocupació de qualitat, el blindatge dels serveis públics, la lluita contra la corrupció i els paradisos fiscals, garantir el dret a l'habitatge, combatre el canvi climàtic, defensar la igualtat de la dona i els drets LGTB, acollir refugiats i fer dels ajuntaments una veritable xarxa de ciutadania. Aquests principis entronquen amb les polítiques que Terrassa en Comú ha portat a terme a l'Ajuntament al llarg del darrer any. Un esperit compartit, una llavor també compartida, i dos, i, dos, i dos missatges, no? preocupació i necessitat i urgència per portar a terme polítiques que acabin amb la precarietat i amb l'emergència social, que avui dia té lloc a les nostres ciutats, i en segona instància compartir la il·lusió i un projecte que té a veure amb la configuració d'un nou model que depèn de polítiques de Madrid, efectivament, però que depèn també de candidatures municipalistes que les facin traduir en polítiques concretes en el món, en el món local. Segons Petit, el 20D van trencar amb el bipartidisme i el 26J guanyaran el Partit Popular. rebaixar les taxes universitàries, derogar la LOMCE i el nou sistema de graus universitari, conegut com a 3 més 2, i augmentar les beques als estudiants. Aquestes són algunes de les mesures en matèria de joventut i ensenyament que els socialistes porten al seu programa de cara a les generals. El número 8 de la llista del PSC per al 26J, Arnau Ramírez, ha explicat aquestes i altres propostes aquest divendres al campus de la UPC. Acompanyat de membres de la joventut socialista de Terrassa, el jove candidat socialista ha repartit tríptics i ha demanat el vot per a Pedro Sánchez, l'únic que pot acabar, segons Ramírez, amb la lamentable política educativa del PP, que ha provocat un augment de les taxes universitàries a tot l'estat d'un 65%. Aquest és un dels molts i lamentables exemples a la política educativa del govern del Partit Popular, de la dreta, a qui volem guanyar, per això ens presentem a aquestes eleccions, i que perjudiquen a totes aquelles persones que, que malauradament, no tenen prou recursos per pagar, per exemple, el 3 més 2, un dels altres decrets que nosaltres critiquem i que menys té els graus i que vol, eh, en fi, evitar que segons qui arribi a la universitat. Els fills dels ministres segurament no tindran cap problema per pagar aquests dos anys de màster que ens obligaran a fer eh, si volem realment accedir al món laboral. Ramírez ha assenyalat que el mercat laboral que es troben els joves després d'anys d'estudis és poc alentador, ja que la meitat dels joves no troben feina i la resta el que troba és molt precari. Per aquest motiu, des de la joventut socialista, volen transmetre un missatge d'esperança i de possibilitat de canvi. Canvi que volen liderar des de les esquerres. El número 8 del PSC ha recalcat que no facilitaran un govern de Mariano Rajoy amb l'abstenció dels socialistes. la Torre del Palau ha estat l'escenari escollit per Convergència Democràtica de Catalunya per celebrar el seu acte central de campanya a Terrassa. Hi han participat el conseller de Territori i Sostenibilitat Josep Rull, el cap de llista per Barcelona al Senat Miquel Calçada, la candidata número 15 al Congrés Montserrat Caupena i el candidat número 30 també de la llista convergent per Barcelona Gerard Bas. Davant d'un centenar d'assistents, el conseller Josep Rull ha articulat bona part del seu discurs al voltant de les infraestructures ferroviàries reclamant el traspàs de competències en el servei de rodalies de Renfa. Perquè el fet de no disposar de les eines adequades per servir la nostra gent frena moltes coses. Però el més rellevant és que frena la prosperitat del país, frena la capacitat de generar llocs de treball, frena la possibilitat de tenir uns serveis adequats a les exigències d'un país avançat i modern. El periodista sabadellenc Miquel Calçada, conegut amb el sobrenom de Mikimoto, ha parlat de la importància de fer sentir les veus independentistes al Senat. Tenim una oportunitat, no podem saber eh, quantes vegades més la tornarem a tenir. Hem fet moltes coses per arribar fins aquí i no es tracta de tenir o no tenir una línia vermella com hem sentit aquests dies a través dels mitjans de comunicació. Es tracta, senzillament, de tot el que hi hem fet per ser justament aquí on som ara. En el seu discurs, la candidata terrasenca Montserrat Caupena ha criticat els que es defineixen com els partits de la nova política, de qui ha dit que són una còpia dolenta dels partits espanyols de tota la vida. D'altra banda, l'exregidor de Castellbisbal, Gerard Bas, ha reclamat un seguit de millores per al territori. En aquest sentit, Bas ha exigit solucions tant pel cas de la B40 com per la connexió entre l'AP7 i l'AP2, L'acte, que ha estat presentat pel regidor Miquel Samper, ha finalitzat amb el cant dels segadors. Festa a la plaça de Torresana contra els prejudicis envers els gitanos. La Fundació Secretariado Gitano l'ha organitzat avui per apropar-se a la població gitana de Terrassa. Aquesta entitat treballa per fomentar la integració laboral i l'escolarització d'aquest col·lectiu que diàriament ha de fer front a molts prejudicis i marginació. La Fundació en Secretaria del Gitano, amb seus a Barcelona i Sabadell, ha organitzat aquest divendres una festa a la plaça de Torressana. L'objectiu ha estat el d'apropar la Fundació a la població gitana de Terrassa. Aquesta entitat treballa per fomentar la integració laboral i l'escolarització d'aquest col·lectiu. El principal escull amb el que es troba és el prejudici i l'estereotip. Per part de les empreses sí que també hi ha molts estereotips. Hi ha altres que no i una disposició superbona, i en seguida si sí, se a poder col·laborar i treballar conjuntament amb nosaltres, però en altres sí que encara en trobem aquest prejudici i aquest veterosti. Quan no t'identifiquen com gitana, diuen, ah, però tu, tu ets gitana? Quan no t'encaixen dentro de, de l'esquema o dels estereotips que estan marcats, sí. ja no, no, parece ser que, que ja no és gitana. La Fundació en Secretariado Gitano també col·labora amb serveis socials de l'Ajuntament de Terrassa ...per fomentar la integració dels gitanos a escoles i instituts. Com en totes les poblacions, hi ha més resultats en unes zones que en altres, i depèn també moltes vegades de les famílies i dels centres educatius, que de vegades... Si aquell centre està motivat i està implicat, hi ha molts més resultats positius. El problema és que, per exemple, la població gitana no ha pogut accedir ni al món laboral per compte ni a una educació. És que la història de l'educació i en la població gitana Eh, crec que encara no fa 30 anys que la població gitana ha pogut accedir al col·legi. La Fundació està present a tot l'Estat. El 2015 va destinar 20 milions d'euros provinents de fons públics i privats per promocionar la igualtat i lluitar contra la discriminació. El seu principal programa, Atender, ha aconseguit donar feina a 5.000 persones. L'escola Joan XXIII al barri de les Arenes ha reformat el teatre, el gimnàs i el pati, coincidint amb els seus 50 anys d'existència. Això els permetrà mantenir l'activitat que feien fins ara en unes instal·lacions millorades. L'escola té actualment dues línies, amb 460 alumnes i un claustre de 27 mestres. Aquesta és una de les múltiples sessions de cinema de les que gaudeixen els alumnes de l'escola Joan XXIII al llarg del curs. Les fan al teatre del col·legi, un espai que amb els anys havia quedat envellit i malmès i que ara el centre ha pogut reformar amb l'ajuda de l'aportació municipal. La direcció del centre va posar en marxa diverses iniciatives per recollir diners, aprofitant els festivals de Nadal i l'aportació de les famílies, però els números no sortien. Es va fer una reunió a l'Ajuntament, entre les forces del, del barri, associació de veïns, representants veïnals i des de l'escola, i llavors vam aconseguir doncs, un, un compromís per part de, de l'alcalde en el seu moment que, que, es faria la, que es faria la reforma i, i correria a càrrec de, de l'Ajuntament. Això els permetrà mantenir l'activitat que feien fins ara, el passe de pel·lícules, l'extraescolar de teatre, els festivals i les acollides de principi de curs. El teatre, però, també és una sala oberta a la ciutadania. Sempre que alguna entitat, doncs, la necessita, doncs venen, ho demanen, nosaltres demanem, els donem el vistiplau, l'Ajuntament també, i és un espai del barri, un espai de la ciutat, i és per això que nosaltres vam insistir ...que l'Ajuntament ens havia d'ajudar. Aprofitant els 50 anys de l'escola, ...també s'hi han fet altres reformes, ...al gimnàs, a la biblioteca i al pati. Ens va canviar el terra, ...va tirar avall dues parets, ...amb la qual cosa hem, hem guanyat en superfície. Aprofitant aquesta reforma, doncs, ...també s'ha guanyat un espai nou a la biblioteca de l'escola, ...on es pot fer el préstec, ...paral·lelament a que un grup estigui fent lectura. Hem fet una reforma també amb l'aportació dels pares del pati de P3, hem, hem llançat avall una caseta que hi havia que estava molt, molt vella i hem posat una estructura, dues estructures noves perquè els nanos puguin, puguin jugar. L'escola Joan 23 és un centre de dues línies amb 460 alumnes i un claustre de 27 mestres. des d'un mas barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Maria 157. A un mas barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un més barato patrocina els esports. Comencem els esports parlant del Terrassa. Bona nit, Joan. Bona nit, avui amb un ampli bloc referent al club, tant a nivell esportiu com social. Sí, hem de parlar de la campanya de socis que s'ha presentat avui, però sobretot hem de parlar de la vessant purament esportiva també. El Terrassa ja compta amb 13 jugadors per la propera temporada. Confirmada la no continuïtat de Cavaleiro, aquesta tarda el Club Agarenc ha fet públic la renovació de Marc Vilajosana, que amb aquest sumarà 5 anys al club. Vilajosana es va perdre pràcticament tota la temporada per una greu lesió al genoll el passat mes de novembre al camp del Mas Nou. josana doncs, competirà en la posició de nou amb Grassa, Enric Vega, a l'espera que arribi algun davanter centre més. On també està coberta la demarcació és la del porter. Sergi Tienda ha estat l'escollit per lluitar per la titularitat amb José Ortega, el porter grec, sorgit del planter del Terrassa, va jugar durant 5 temporades a les categories interiors del Barça. Sergi, que complirà 22 anys aquest mes d'agost, ha defensat aquest any la samarreta del primer equip del centre d'esports sabadell, tot i que la seva participació s'ha limitat a la Copa Catalunya, on es va proclamar campió amb el conjunt arlequinat. El tècnic del Terrassa, Toni Rodríguez, el coneix bé de la seva etapa al filial del Sabadell, en qui va aconseguir l'ascens a la tercera divisió. Sergi Tienda es converteix així en el nodé fitxatge de la plantilla, per la qual cosa Carlos Morales i Manu Martín no renoven pel conjunt agarenc. El que està clar és que la plantilla tindrà un clar accent terrassenc. Ja són nou els jugadors de la ciutat que estaran sota les ordres de Toni Rodríguez, una xifra a la que s'hi podria afegir Josep Casasalla s'ha dit aquesta temporada a l'Avià. El Terrassa Futbol Club de la temporada vinent té un clar accent a Garenc. A falta de confirmar més fitxatges, ja són nou els jugadors de la ciutat que defensaran el color vermell entre les noves incorporacions i els que han renovat. L'aposta per jugadors de la casa en un projecte ambiciós que té com a principal objectiu pujar a segona divisió B ha tret a jugadors com Raül Torres, Àlex Fernández i David López. Tots tres han estat presentats aquest divendres i han parlat el per què volen defensar la samarreta del Terrassa Futbol Club. Con ilusión al final no, no se consigue todo y es verdad que hacen falta jugadores con experiencia en la categoría y, y bueno, si trae jugadores de segunda B también es muy importante. Y creo que se está haciendo un equipo muy completo, una plantilla muy, muy atractiva y, y creo que vamos a dar mucha guerra y vamos a estar arriba y conseguir el objetivo. Terrasa no, de, no deja de ser una gran ciudad y hay jugadores súper válidos. Por una cosa o por otra, siempre se, se llamaba a eso, a hacer un, un equipo de la, ciudad, de la ciudad, pero nunca se acababa de... De hacer, siempre ha habido jugadores, pero y este año parece que, que ese llamamiento de, de jugadores de aquí está cogiendo fuerza y yo creo que muchos partidos acaban ganando por eso, por sentimiento, por, por ganas, porque estás defendiendo a tu gente y, y eso tira, tira mucho. Es un, un proyecto muy motivante, como tú has dicho, ellos transmitan mucha ilusión y muchas ganas de hacer las cosas bien que yo creo que es que muy necesario para el club, porque es un club de referencia, un club histórico. i si vulguis o no, doncs, estan transmetent la il·lusió doncs, intentant firmar jugadors doncs, de segona B, jugadors contrastats de la categoria, doncs, per intentar que aquest projecte ambiciós doncs, es converteixi en una realitat, no? intentant pujar doncs, l'equip a segona B. Amb jugadors contrastats a la plantilla, el president del Terrassa, Jordi Cuesta, té clar quins són els objectius per la pròxima temporada. Jo crec que l'objectiu final és l'ascens a segona B tot el que no sigui ascens no passa per les nostres boques, ara mateix. Eh? Després, per les circumstàncies, podem parlar d'un altre escenari, però ara, eh? el 15 de juliol, 15 de juny, que l'any passat, recordeu que vam començar el 15 de juliol, ja està l'equip més construït, més construït, tenim temps suficient per crear un equip per guanyar. Jo haig de transmetre la il·lusió i el projecte d'anar pel títol. Cuesta ha assenyalat que en breu s'ampliarà el Consell d'Administració amb nous membres que donaran múscul econòmic a aquest projecte tan ambiciós. La presentació d'aquests tres jugadors s'ha fet aquest migdia, aprofitant també la presentació de la nova campanya de captació de socis. El Terrassa congela els preus dels abonaments i n'unifica d'altres amb l'objectiu d'incrementar la seva massa social. Batec Terrassenc, aquest és l'eslògan de la nova campanya de captació de socis del Terrassa per la temporada 2016-2017. Aquest divendres, els responsables del club han mostrat els nous carnets amb codi QR, que milloraran tècnicament l'accés a l'estadi olímpic, facilitant la informació dels socis a la base de dades. Els preus dels abonaments es mantenen, sent un dels més econòmics de tercera divisió. El carnet sènior costa 160 euros a tribuna, 70 a general i 50 als gols. Per la resta de col·lectius, com jubilats, aturats, pensionistes i joves entre 18 i 25 anys s'unifiquen preus oscil·lant entre els 100 euros i els 50. La grada jove continua sent gratuïta a l'entrada per als joves de menys de 18 anys que tindran el seu propi carnet. També es congelen els preus de les entrades de 10 euros a tribuna i 5 a general i gol. L'objectiu no és un altre que augmentar la massa social que no ha arribat als 500 socis atraient a l'olímpic l'aficionat al futbol. Els responsables esperen que les aspiracions del club i la confecció d'una plantilla molt competitiva, ajudin a millorar la imatge de les graderies. Volem que la gent s'identifiqui i que i que ja que hem fet un esforç molt gran des del Consell d'Administració per tenir un equip competitiu, demanem a tot l'aficionat, soci, simpatitzant, que renovi el carnet, que ens ajudi. Eh? Creiem que tenim envoltant voltant d'unes 2.000 persones que venen quan fem accions gratuïtes o accions comercials, i volem arribar a tota aquesta gent que, que, que no és sòcia i que s'adreça quan hi ha una campanya específica. Motivar a, a l'aficionat al futbol de Terrassa doncs, que es tregui l'abonament, que crec que val la pena, eh, perquè dintre d'aquest carnet entre els partits que puguem jugar de Copa Catalunya, el del dia 31 de juliol contra el Sant Feliuenc ja entrarà, és a dir, el soci que tingui el carnet renovat podrà entrar ja a veure el partit sense tindre que, que pagar entrada i els 19 partits de Lliga. El que queda accent dintre d'aquest abonament són els partits d'un suposat, esperem que sí, play-off. A partir del proper dilluns ja es podran retirar les oficines del club. De cara a la temporada vinent, el Terrassa obrirà un accés a l'estadi a general per a tots aquells socis que retirin l'abonament en aquesta zona. També s'ha arribat a un principi d'acord amb Temessa perquè el viatge d'anada i tornada a l'Olimpí que els dies de partit sigui gratuït per als socis. Deixem el futbol tres nedadors del club en Natació Terrassa, Sarai Gascón, Judit Pérez i Pau González disputen aquest cap de setmana el Campionat d'Espanya Absolut d'Estiu de Natació Adaptada, que se celebra a Valladolid. Gascón, gran favorit on com més ha guanyat totes les proves S9, que nedarà, afrontarà un total de quatre disciplines, els 50 i 100 metres papallona i els 100 i 50 lliures. Judit Pérez, en categoria S13, també intervindrà en quatre, 50 i 100 lliures i 50 i 100 braça. Per la seva banda, Pau González nedarà als 50, 100 i 200 metres braça SB6 i als 50 lliures S7. I veurem en quin botí arribaran des de Valladolid. Més cosa també de parlem d'atletisme. Des d'aquest dijous ja estan obertes les inscripcions per la tercera edició de la Tom Tom Night Running Series Terrassa, la cursa nocturna que se celebrarà el proper 16 de juliol a les 10 de la nit a la plaça de Can Roca. Un cop més, la prova constarà de dues distàncies, de 5 i 10 quilòmetres. Un màxim de 1.000 atletes podran participar en aquesta cursa, sobretot aquells que es volen iniciar en les curses nocturnes. La prova oferirà un seguit de serveis com control amb xip, samarreta tècnica, habitualment fotografies gratuïtes, guardar ropia i dutxes. Entre tots els participants se sortejaran dos rellotges esportius amb GPS. L'obertura de les inscripcions arriba amb una promoció de llançament durant les primeres 48 hores, que acabarà aquest dissabte a les 12 del migdia. Els alumnes de l'Escola d'Educació Especial Crespinell de Terrassa han celebrat aquest divendres la festa final de curs del programa Young Athletes, aquest és un programa que des de 2013 es va implementar a Catalunya. Està destinat a nens i nenes amb discapacitat intel·lectual de 2 a 7 anys. Es busca fomentar el seu creixement físic i mental mitjançant diferents activitats que inclouen jocs, cançons i activitats preesportives adaptades a les seves necessitats. A la festa final, els alumnes terrasencs han mostrat totes les habilitats adquirides com llançar una pilota, fer circuits, jugar i interactuar amb els altres nens i nenes. Totes aquestes activitats serveixen per millorar les habilitats motores com l'equilibri, la flexibilitat, la força i la coordinació. El treball continua a casa amb les famílies, ja que la seva implicació en el programa és essencial per seguir avançant i millorant. Ja academam dos a punts, un referent a la festa del festival del hockey català que tindrà lloc avui divendres a Mataró i on Laura i és i serà premiat entre d'altres Edi Tubau amb la Stick d'Or, que és el màxim guardó, de això en parlarem dilluns. i també recordar que demà se celebra es disputa la final de la Copa de Catalana de Corvol, l'última competició amb la Assesoria Vallparadís que vol fer doble després de guanyar la Lliga l'altre passat dissabte, vol sumar-hi aquesta Copa Catalana. Doncs a veure si dilluns podem donar bones notícies si donar amb, amb el Curbol Terrasenc. Molt bé. Gràcies. Vinga, bona Fins nit. Fins dilluns, bon cap de setmana. El programa de la ràdio municipal La Terrassa, el Submarí, ha estat aquest divendres, aquest matí, a la plaça dels Drets Humans, al barri de Vallparadís, a tocar amb l'Avinguda Jaquart. Ha estat el quart d'una sèrie de programes que fins a finals del mes de juliol es fan des del carrer aprofitant les diferents festes majors de barri que se celebrin. El magazín conduït per Mariona Tomàs i Marques Olleres ha donat a conèixer a l'audiència els actes de la festa major de Vallparadís amb la presència de representants i entitats de l'associació de veïns d'aquest barri. El submarí té previst el juliol dedicar el primer programa a la Festa Major de Terrassa i les dues setmanes següents estarà a la Cogollada i a Camparellada. El submarí acabarà la temporada el 22 de juliol amb una festa a la piscina de Vall Paradís. Com fem cada... I avui l'alcalde de Terrassa i el regidor de Cultura s'han reunit amb representants de l'associació Beta Quique. Es tracta d'una entitat cultural que va néixer el passat 7 d'abril amb l'objectiu de revalorar la narració oral a la ciutat i que vol fer arribar les seves narracions a tothom i a qualsevol indret, especialment els que anomenen llocs tristos culturalment. El germen de l'entitat sorgeix amb la trobada de Cesc Serrat, Agustí Planes, la Montse Freixa i el Toni Massaguer, el 4 d'octubre de 2014. Des de llavors s'han reunit regularment fins a formalitzar l'associació. Aquest dilluns 20 de juny, per commemorar el Dia Mundial de les Persones Refugiades, el grup de Rondellaires ha organitzat l'activitat Contes per a un món millor. La cita serà a les 6 de la tarda a la plaça Vella. Doncs amb aquest apunt cultural ens acomiadem. Recordeu que teniu... No, perdó, la nova... La nova llescava ha acollit aquest dijous al vespre un recital de poemes de Pere Casaldàliga. Dins el cicle, les veus de deus d'Amics de les Arts. La lectura ha anat a càrrec de les rapsodes dels pastorets de Balzareny, població on va néixer el religiós. A l'escenari els ha acompanyat el percussionista Antonio Sánchez Barranco. Es tracta d'una antologia de poemes escrits en català, castellà i portuguès, titulada amb un dels seus versos més emblemàtics, Jo vaig néixer a Cal Lleter. Els escrits de Casal d'Àliga evoquen el seu treball com a bisbe al Brasil, la seva ideologia i la seva nostàlgia de la seva llar. L'acte s'ha fet a taquia inversa i s'ha enregistrat per posteriorment fer-ne un llibre d'IS a benefici de l'ajut a estudiants del Tercer Món. L'objectiu és fer difusió del compromís de Pere Casal d'Àliga al Brasil. Jo soy centroamericà. I ara sí que ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terracedigital.cat i també a través de Facebook i Twitter. Gràcies per la vostra companyia i que passeu un bon cap de setmana. Molt bona nit. Fins dilluns.